Doncs ja està. Fins aquí. Quina hora és? Home, 9:45? Foto canya, eh? Raül? Sí. Diuen que no s'allargui més de 2 hores, que no s'allargui més de 2 hores. Està bé, està bé. Ho hem fet bé. Bé, només queda un premi. Queda el premi més important. És la 3ª edició, recordem-ho, Rewind Festival, Festival Internacional de Curtmetratges de Vilanova del Camí. Vull agrair aquests 550 curtmetratges que s'han presentat, agrair al públic, al Raül, al Javi, avui a les més de 200 persones que heu vingut aquí a aquest festival, a la Ingrid. Hi haurà infidels o un altre? A mi m'agradava. Clar, pulsaciones. Pum, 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 pum. Bueno, doncs escolta'm, va, Ingrid, puja que entregues el millor curtmetratge. Hierbabuena, de Estefanía Cortés. No, nada. ¿Segura? ¿Y la piel? Dura. Marcianos de Marte, de sí, Fernando Trullols. Como con escatas, pero gelatinosa. Vale, ya, ¿no? Y dejad las armas, que les vais a asustar. Bueno... 17 años juntos, de Javier Feser. Momentos buenos, momentos malos, momentos fáciles, difíciles, pero... Pero los hemos pasado juntos. Pujit, de Marta Ballarri. ¿Qué? És una merda. Jo no vull conviure amb això. No busco més. Bé, jo volia dir que a gust i que bé ens ho estem passant. Que tot això està ple de somnis, d'esforç, d'històries i que, Javi, Raül, gràcies. Gràcies per fer aquest festival, de veritat. El Premi al millor curtmetratge Rewind 2017 és per Marcianos de Marte de Fernando Trullols. Puja a recollir el premi al Fernando Trullols. Muchísimas gracias, la verdad es que, en fin, muchísimas gracias porque claramente en la vida de Marcianos de Marte pues va a haber un antes y un después del Rewind. Muchas gracias Rewind Festival, muchas gracias Vilanova del Camí y muchas gracias por el cariño, la verdad, porque toda la gala, todo lo que ha habido antes, la verdad es que destilaba muchísimo cariño, de verdad, muchísimas gracias. Bueno. Hola de nuevo, sí. Bueno, no quiero ser reiterativo, pero sí quiero agradecer al jurado, a este festival fantástico. Siempre es un gusto llegar a un lugar, a una localidad que uno no conoce. Humilde, ahora sí la conocemos, sí. Humilde. Y que tenga tanto cariño, la verdad, que uno le reconforta mucho con lo que hace. Es fantástico ver que todo el amor que le ponéis a esto, pues es lo que os decía antes al llegar, es con lo que nosotros nos identificamos, conocemos las historias que nacen así, ¿no? De 4 locos que queremos hacer películas. Como esto os decía, es un cortometraje que habla sobre la fe en otras cosas, sobre ir con la cabeza bien alta, sobre pensar que existen los marcianos o existen mundos posibles mucho mejores que el que vivimos. Hicimos un estreno en Barcelona solidario cuando empezamos a arrancar con Marcianos de Marte y se lo dedicamos a la lucha de una de esas personas que a mí me inspiran a hacer películas y a seguir en la vida. Mis padres, desde luego, y mi familia, mis hijos, mi mujer, pero sobre todo este corto lo quisimos vincular a la persona de Antí García, que es un exjugador de fútbol del Fútbol Club Barcelona, de la época de Tito Vilanova, Guillermo Amor, etcétera, que ahora padece una enfermedad maldita que es la ELA, la esclerosis lateral amiotrófica, y nosotros, pues el recorrido de la película de Marcianos de Marte pues, va íntimamente ligado a esas personas que no se rinden y que siguen luchando, que parezca que estén condenadas. Y para mí pues es una ilusión enorme el poder tener algo tan,
tan hermoso por lo que luchar y agradecer a estos dos locos que me siguen aguantando haciendo películas y hasta que Dios quiera y todavía son mis amigos, Arturo Méndez y Daniel Villanueva, que a través de la Escuela de Cine de Reus estaban hace pocos días en Hollywood defendiendo nuestras películas, defendiendo Time Code, un cortometraje que al final no pudimos llevarnos el Oscar a casa, pero bueno, para todos los que estáis aquí, para toda esa gente joven, fantástica, en la que yo todavía me veo, aunque vosotros ya no me veáis, pues nada, animaros a seguir haciendo películas que necesitamos, contar historias y explicarnos la vida los unos a los otros. Muchas gracias. Jo no em mereixo res. Jo sóc un titella aquí posat. Un titella de la vida. Control, control, sí. Bueno, total. M'han demanat pas, si us plau, que pugin a l'escenari el Raül i el Javi, no? Sí o no? Sí? Pregunto. Havíeu de pujar? Sí, sí, sí. Sí. Hem d'agrair sí. al grup que ha estat amb nosaltres, de Crow Roads, i concretament a les seves dues cantants. Ara no recordo els seus noms, perdoneu, perquè estic una mica nerviós, tot i que ha acabat. Però tenim un petit detall amb elles, sisplau, que pugin a l'escenari, vale? No sé on són. Les cantants de The Crow Roads, sisplau, que vinguin a l'escenari. Bueno, volem agrair-vos a tots plegats, vale? Bueno, que heu amenitzat la gala, molt bé, i bueno, agrair a les noies, vale? Donar uns petits detalls, i moltes gràcies. Gràcies a tots. Espera un moment, que Javi ha de dir alguna cosa. Bueno, el Raül ja ho ha dit, però bueno, jo abans del parlament que he fet volia agrair també al grup Crossroad, però bueno, tenien aquest moment i no volien allargar més, no? Moltes gràcies perquè val molt la pena haver escoltat aquestes cançons d'aquest grup jove, però que té molta experiència, almenys nosaltres musicalment. Ens han agradat moltíssim els temes i l'esforç de venir aquí i passar una estona amb nosaltres ha sigut un plaer comptar amb vosaltres i si voleu l'any que ve esteu convidats ja pràcticament des d'avui. I per acabar, agrair a tots la presència de tots els que esteu aquí. També per motius que ja ho sap a Ingrid Rubio, perquè bueno, no ho diem, però us ho agraïm, perquè és un esforç molt important també. I a tots vosaltres per venir a la gala. Només comentar una cosa, ja, si no ho sabeu tots, els nominats i tota la gent que ja ho sap, que es quedi dintre de la sala, perquè no té que sortir per la porta d'aquesta d'aquí, sinó que sortirem per la part de la dreta. Va? Tota la gent que se quedarà al final de la gala pel sopar. Moltes gràcies a tothom i gràcies per assistir. How was I to know?